Bona tarda, benvinguts a un nou espai de Temps Afegit. Avui és un programa que promet. Santi? Pensem que avui és el gran dia, no? Jo crec que sí, hem nombrat moltes vegades el nostre invitat, l'hem nombrat moltíssimes vegades, hem parlat molt d'ell. Més sol·licitat que Aitana. És una persona molt, que mos cau molt simpàtica i un gran amic i gran col·laborador en tot el que pega. Lo que m'has parlat tu. Sí, t'he contagiat. Senyor, el conec poc. T'he contagiat. Un parell de dies. A veure, anem a dir que esta persona de la que estem parlant és Paco Gargallo, ¿vale? Entrenador de l'amateur B del Vinaròs Club de Futbol. Nos explicarà una miqueta com està conformat este equipo, ¿vale? I com a novetat tenim una gran novetat dins del programa, crec jo, ¿vale? I és que Paco, a raïs de l'experiència que està portant, mos parlarà tot el rato en inglés, ¿vale? Entonces yo... Vale, Paco, adelante. Good afternoon. Bueno, bona tarda. Efectivament, jo soc Paco Gargallo, però ara que ho enrieu tant, jo us diré com se diu fàcil en anglès. Easy. Tu què dius? Very easy. Bueno, pues bé que ho dieu bé, no vos passe com a mi, que el primer dia que parlava anglès en los que porto, antes d'arribar a casa ja sabia el meu fill que son pare dia easy als americans. Paco. Bona tarda. Això són fallos, Sí, molt grossos. Explica'm una miqueta el que portes entre mans. Bueno, a veure, el que porto entre mans, que a més és gràcies a tu, que va ser el que va ser aquí de representant, jo porto el Vinaròs B, com bé heu dit, però el Vinaròs B està conformat en 11 jugadors d'aquí de la comarca i a banda 11 jugadors del programa Eture. ¿Vale? Això és el que porto jo i pues, d'alguna manera hem aconseguit que siga un equip. 11 jugadors que n'hi ha que ressaltar, els d'Amèrica. No sé les seues procedències, evidentment, però els 11 d'aquí de la comarca podríem dir que quasi tots damunt són formats en les categories inferiors del Vinaròs Club de Futbol. Sí, que quasi tots, perquè està de fora també Iker, i ell va jugar, Iker Ibáñez se va formar al Vinaròs. Bastant natros. Pràcticament on està, entre Villarreal i Vinaròs. Bastant natros, també. Sí, o sigui, aquell viu a Benicarló i sa mare, a més, té una tenda aquí i tot, però ell ha estat format aquí. I els demés pràcticament els han format tots. Joao també. Joao només va estar al Penyíscola, no ha jugat a l'altre equip. Per aquí va estar el Canet en Soto, quan estava Soto d'entrenador, va estar una campanya. I Coto tampoc és d'aquí. N'hi ha 2-3 que no són, però... Los únics, estos tres, no cap més. Vale. Pues bueno, jo crec que... A veure, té algunes paraules vostè pel senyor Paco? Home, jo crec que... Me llamo Nauris prou antes de que vingués estos dies. Algo li tens que preguntar, trobo jo. Com està el tema del muñequito este que estàvem preparant? No, a veure, el tema del muñequito va ser una conya que espero que te la prengues. Pues que han dit que la teva presència per a nosaltres era important i hasta que no vinguessis en persona tindríem aquí una figureta identificativa. No, Nauris, ja ho fe prou bé. Ja no ho fe prou bé. Bueno, no passa res, està bé. Tot és una broma sana, ja ho sé. No hi ha cap d'això. El que hi ha al fin i al cap és una pressió enorme i hi ha una voluntat enorme de que te vagi tot molt bé en este amateur, en este amateur B. Si algun dia comencem a guanyar anirà bé, de moment, pues... Guanyar és lo de menys. Jo crec, Paco, que sense guanyar t'estàs fent un nom important a la ciutat de Vinaròs, a la comarca no, perquè sempre l'has tingut. Claro. Pues el dia que guanyes, pues jo crec que seràs 10 de la comarca. Jo els jugadors ja dic, mos ho passem de meravella, dic, el dia que guanyem serà ja la repera. Però bueno. Va, Javi, que fes riure. Bueno, abans de donar l'espai per a la publicitat, no m'has vist amb un perfil molt baix al començar el programa? T'he vist molt... Sí, la veritat que sí. Ho has vist, no? Sí. Bueno, va, tira. Jo penso que ja has passat la prova, així que a partir d'ara ja eres part de l'equip Inacae. No te... Vale? Grupo técnico. Jo crec que me'l tens que posar tu. Sí, I mos tenen que plantar tu. Si voleu tiro la foto. Bueno, pues tu. Los honores, campeón. Així que... Moltes gràcies. Ja com te sents? Ja va. Una mica més de responsabilitat, no? La veritat, me sento molt més... És un fla. Sí. No, com un pollastre. Sí, la veritat que sí. Com un pollastre. Bueno, pues
Ja hem dit que el programa d'avui et pinta bé. Bé, claro, està entre amics, avui Sí, està entre amics. Si te pareix bé, comencem amb l'assumpte, una miqueta, o... Podem estar un momentet a la Perquè això ho està gravant, ja. Això Això s'està gravant, Déu. Sí, sí. Paco, això s'està gravant. Harem lo llest altíssim. Per cert, has vengut en una imatge novedosa, també? Sí, bueno. Això ho fem sempre al novembre, una excusa fa Jo l'he vist entrar i dic, mare de Déu, senyor. Dic, No estic acostumbrat a veure així, El que passa és que els meus jugadors no van acompanyar, l'únic que se'l va fer va ser Joao. Quan va dir que se l'havia oblidat? Jo quan t'he vist, quan m'estava comentant, quan t'he vist he pensat, pues no me pareix Paco Luis Cobos? O Pablo Escobar. És que el dia que vinc al programa vinc i no viva Pep. És que és increïble la cosa. Bueno, bueno, veig que avui venia un lloc important, venia a donar una imatge corporativa. el sentirat i tot. Molt gràcies. Bueno, va, volem passar a la publicitat? Sí, va, publicitat. Bueno, Ui, que bo. després d'uns minuts de relaxar-nos una miqueta, vale, que ens ha donat un atac de risa als tres, estem aquí, ara ja ens fiquem en matèria, Totalment. en sèrio, i més després del resultat pues, negatiu que hem tingut també al Vinaròs, així que, però bueno, això és un tema teu ja, Santi, així que si vos pareix bé, comencem amb la primera federació. Home, no és un tema meu, perquè si és un tema meu canviaria els números de costat, però, però com no ho puc fer, pues bueno, el que és el que és. Comencem amb la primera federació, a la jornada número 9, amb el Vinaròs 1 al Janeta 5, vam estar presents, lo vam estar presenciant i mental, que pot estar tu com l'has deixat, perfecte. Sí, però bueno. ja tenim un altre... Però bueno, que tenim un altre esdeveniment. ja ho sé. I bueno, pues, un partit en el qual el Vinaròs Club de Futbol, que vaig al meu punt de vista, va fer una primera mitja hora espectacularment bona, va estar molt bé, va fallar un penal, desgraciadament, i a raïs d'aquest penal, doncs del 36 al 43 venen 4 gols seguidament de la Janeta. 4 gols que van sorprendre, van deixar gelats a tots, i a raïs d'ahir doncs, ja, bueno, el partit ja va ser un puro tràmit, en el qual va aconseguir un quint la Janeta, va fer un gol també el Vinaròs Zain, jugador de Ture,
i bueno, pues un partit del que no ens agradaria comentar massa, perquè crec que és molt trist el tema, este resultat, dolorós, que fa caure el Vinaròs a la penúltima posició. I el que sí que ens agradaria comentar pues, bueno, és que ahir, dimarts, van llaure novetats en el que és la família blanquiblava del Vinaròs Club de Futbol, en la que se va decidir prescindir com a entrenador de Juanjo Serrano, ¿vale? Dir aquí que tingui molta sort perquè ha sigut una persona un caballero fins al final, ¿vale? Ha mostrat sempre la seva predisposició a tot el que sigui millor pel Vinaròs Club de Futbol. En este cas ha accedit tot honrosament i ha acceptat molt bé la destitució del seu càrrec i pues bueno, des d'aquí un abraç molt fort, molta sort en tot el que faci, i bueno, pues el nou entrenador del Vinaròs Club de Futbol serà Rafa Rivera, ¿vale? Ja ho va ser fa uns anys, coordinador de l'acadèmia de Futbol 11, i bueno, pues tota la sort per ell. La relació que m'unís amb ell és superestreta, ¿vale? O sigui, tinc una relació enorme, per no dir de les persones que tinc més relació d'este planeta, i que dir pues, que bueno, tota la sort en ell i al Vinaròs Club de Futbol, perquè crec que l'ocasió mereix este gran apoyo, i a veure si en este canvi, que tenia que ser obligat perquè l'equip portava 5 partits seguits perdent, pues se pot refer la situació i tornar a posar-se al cap per a per la classificació. És el que comentàvem en la retransmissió, no? Jo quan vaig arribar, que estava en minut 35-40, quan veig el 0-4 dic, ostres, però què ha passat aquí? És el que tu m'has dit, és surrealista total. I és el que vam comentar en la segona part, que vam fer la retransmissió tu i jo, el tema de que potser hauria sigut un tema mental, no? Quan un equip li falta aquesta confiança, que sí que arranca, però que és el tema de fem 25 ocasions, no entra el gol, una que fa l'altre, va i entra, no? Fins a quin punt és un tema de plantejament, un tema tàctic, un tema anímic. Baix el meu punt de vista, ara Paco ens donarà l'opinió d'ell. Sí, clar. Per això està. Vale. Baix el meu punt de vista, pues, se van ajuntar diverses coses. Se va ajuntar, no ens oblidem, el Vinaròs Club de Futbol porta en 13 dies 5 partits. A pesar de que això no és primera divisió com si sigués la Champions, s'ha produït una situació pareguda, inclús en primera divisió 100 professionals, 13 dies i 5 partits, dudo que se produïsquen. Pot ser en algun moment de la temporada, però complicat. Porta un desgast enorme físic, fa que els 5 partits se perguen emocionalment, bueno, en este cas 4, perquè este va ser el quint. Fa emocionalment, portar una càrrega també enorme, si física ja la porta, emocional també, el perdre's, perquè s'han perdut tots, ¿vale? I si tu veus que estàs jugant bé, que avui és el dia, falles un penal, i en un moment te fan un gol, 2, 3, 4 seguits, quasi sense poder ni respirar, claro. ¿vale? Pues acaba d'afonar-ho tot, i això és el que va passar per mi el dissabte, en el que vam estar presents. Què penses tu, Paco? Home, jo penso que també s'ha juntat tot. Una altra cosa que també s'ha juntat és lo rival, també. Perquè parlen de l'Atzaneta com si... No dic res. No, però t'ho dic perquè venia malament d'una dinàmica roïna, però els jugadors que té l'Atzaneta, el Nacho Jimeno mateix, fa 2 anys va fer 44 gols a segona regional. Mario Folles. Paco, eixe com li diuen Roig, també, el que tenen. Roig, Mario Folles, que ha jugat en molts equips, ho van comentar a la retransmissió, ho van comentar més. Claro, és que damunt se t'ajunta que també són jugadors que tenen moltíssim gol, no? Sí, bueno... Però a banda de lo que dius de lo de l'ànimic, el dia que vam estar a la retransmissió del Júpiter, que vaig ser jo, va haver mitja hora del Vinaròs boníssima, no? En aquell moment pareixia que s'ho menjava, però després ja se van desangelar una mica, se lesiona Marcos al final i ja no acaben de guanyar aquest partit. També són moments d'ànim. També vull dir jo he vist des de lo que jo he vist, perquè jo sí que he vist entrenos al coincidir allí en el camp, algunes vegades ho vaig a veure amb un fill, potser estan entrenant al camp del costat i ho veig. Quantes baixes ha tingut el Vinaròs en aquest temps? Quants de jugadors han provat en estos dies sense acabar de trobar a quin fiquen? Tu has vist les alineacions cada dia. O sigui, l'entrenador tampoc no ha tingut els jugadors per poder treballar. És que tu vas provar molts de jugadors però no acabes de ficar-los ahí, que troben el sistema, el punt i tal. Jo crec que ha sigut complicat per ell. I l'escomençament de l'any, encara sense fer un futbol molt bo de la temporada, va estar bé. Anar en els 2 líders, el Vinaròs i el Benicarló, pràcticament. Sí, bueno, jo realment penso que l'escomençament, sense llevar mèrits a ningú, va ser bo, com tu dius, en quant a resultats, però bueno,
quizá esta dinámica, el equipo se veía que no estava còmode en tot moment des del principi i pues, bueno, els resultats pues, han precipitat, jo crec, que este afonament que hi ha hagut i que del que segurament se sortirà. Ginaos Club de Futbol no pot estar ahí baix, jo crec que no ho estarà, de fet, i bueno, pues, és una època nova, en un entrenador nou, veurem quines coses canvien. Sí, bueno, també hem de veure, per exemple, el dia del Benicarló, que tu i jo ho hem parlat, que no va fer mal partit el dia de la Copa del Vinaròs. Va canviar el sistema, va ficar los tres al mig, va ficar adelantar Christian Hill. Però és que en este partit també no el vaig veure. Però és que este partit també s'emprèn la mateixa dinàmica. Crec que l'alineació, a veure, deixa'm pensar una cosa, l'alineació, portero era el mateix, los 4 defenses eren els mateixos, los 3 del mig eren els mateixos, canvia, que va jugar Marcos a la dreta també, Nico Dal també, canvia, que va jugar, l'únic canvi va ser que va jugar Piduti per Adriano. Per tant, l'equipo... per banda esquerra? Sí, total, l'equipo del respecte al Benicarló en este partit és dels 11, juguen 10, completament, pràcticament se pot dir el mateix equip, ¿vale? I Piduti un habitual, que està jugant tot l'any. Vale. Entonces, vull dir, lo que és l'alineació va ser la mateixa. També t'he dit, la iniciació i l'encarar el partit va ser molt paregut, el joc va ser molt paregut, va tindre el Vinaròs, ja t'he dit, hasta inclús un penal en uns moments molt bons de joc, i la Xaneta arribava però molt tímidament, en algun xut de fora per dalt i coses d'estes, però no hi havia símptomes de que podia passar el que va passar, i va passar. Vale, sí. La veritat és que falla un penalti, la veritat que sí, que marque molt. Nosaltres estem també ens ha passat, també vam fallar un penalti en un partit i la veritat és que te condiciona molt ja. Però, jo el que penso és que, com tot equip de futbol, un equip s'ha de reforçar inicialment des de darrere. Una defensa que siga contundent i des de darrere començar a construir. I al millor el que estem veient al Vinaròs també és aquesta facilitat que té a l'hora de que li puguen fer gols. És molt inestable, no? És molt permeable, no? Tampoc no és de detrás. Un dia, el partit que miràvem tu i jo, això va ser comentari teu, que tu vas dir-ho i és veritat, de que moltes vegades a la pressió tras pèrdida perdien balons a zones molt llunyanes de la porteria i mos feien una contra, però impressionant. Hi ha 3 partits com el veig, és que aquí ho he comentat això jo també. A 3 partits com el veig, en lloc de fer contra, el que feia l'altre equip quan recuperava era en tot a plaer del món, per recuperar i jugar un balon directe sense cap oposició, deixa part delantera de la que estem parlant, que fa que el centre del camp li sobrepasse la juga i que la defensa l'agafa en disposició d'atac. Entonces, guanyaven les finals defenses... O l'esquena o per dins, però tu tens que pensar que quan tu vas a atacar, l'equip se disposa a atacar. ¿Vale? I si tu perdes i no hi ha una transició en la qual un jugador tapa la juga, l'equip no té temps a tancar. Continua obert i ja li agafa la juga a contrapeu i no té un temps de defensa. Quin estil penseu que pot aportar el nou entrenador del Vinaròs? Això el Santi. Jo no a Rafa. Estil? Jugava d'entrener. Quina prioritat? Ja no està en el millor l'estil d'entrenador. Quina és la necessitat bàsica ara mateix que té que aportar l'entrenador? Jo, per mi, la necessitat bàsica és una per damunt de totes. Psicològica. I és entrar per la porta, vale? I poder aconseguir pujar l'ànim dels jugadors perquè deu estar per en terra, 5 partits perduts. Jo crec que l'estil que s'ha d'adoptar és este, antes que res, i a partir una vegada això estigui fet, anar alimentant-ho en bones decisions i en bons resultats. Jo crec que és la clave de tot. Però la primera és esta. L'ànim és psicològic. Puja... En això Paco és un maestro, però Paco imitando al compañero. Paco això és un Luis Cobos del futbol. Luis Cobos, pot en harmonia. És un director d'orquestra com Luis Cobos. És que la defensa del Vinaròs, jo la veig bé, La defensa no diga que sí, però com dius tu, fer-la per detrás, Ivan Salvi, los raros partits que li he vist jo, han estat de meravella. Hayden, el central, molt van portar... No te parlo solament, Paco, de la línia de defensa, parlo com a bloc. Que em dóna la sensació que és permeable, que és molt permeable. Però no és un problema defensiu. 4 gols en tan poc de temps, i l'altre dia també, contra el Benicarló va ser el rararis, no?, d'aquell 0-0, que el Vinaròs va poder guanyar. Sí, al final, vull dir. Mira, potser s'hagués guanyat aquest dia, hauria canviat, potser hauria guanyat la següent. O si el dia del Júpiter que estàvem mirant nosaltres remonten, a la millor se n'han vengut a dalt i ara portarien 3 victòries seguides. És el tema, és així. Que dia Valdano, no? El futbol és un estat d'ànim, pots dir així.
Bueno, anem a canviar d'escenari perquè la veritat que crec que vam donar la informació que teníem. Sí, bueno, ha sigut un bon anàlisi. Home, claro, ja està. Ja. Perquè ens hem quedat en el Vinaròs, no hem vist els altres resultats encara, no? Perquè en aquesta categoria també hi ha un altre cese d'entrenador o dimissió. Cavani. Ja va ser la setmana passada. Sí que vaig veure a Múria aquesta setmana i me va dient que sí, que ho havien deixat ells, que no... Ho van comentar la setmana passada. Sí, pues sí. Benicarló un Torreblanca 0, li va costar el Benicarló, com podem veure el resultat. Va marcar Otman pràcticament en els últims minuts, en l'últim quart d'hora. I aquest partit lo vaig veure, sí. I el Benicarló va estar bé, però és això, que costa moltíssim. Moltíssim costa. Costa construir, costa una miqueta també trencar la lata. El porter que ell va fer 4 o 5 parades impressionants. I el Benicarló a mi m'ha agradat, però hasta que trau a Otman al final i va ser sortir i fer el gol. Però bueno, també te tinc que dir que esta mateixa situació s'ha produït diversos partits. Sí. Si no recordo mal, contra el Sant Pedro va ser paregut, 1-0, crec també. Se queda el Sant Pedro en 10, tinc que tirar de memòria, però crec que es queda el Sant Pedro en 10. Crec que era el dia que nosaltres estàvem fent lo del Júpiter. Sí, i marca al final... El Benicarló guanya així nada més. I marca al final Pachu, crec, si no recordo mal. Sí, crec que sí. I hi ha hagut diverses situacions en les que el Benicarló ha guanyat ajustat, però que, bueno, que al fin i al cap... Sí, va remuntar també un 0-2, no?, en Nova Vall d'Alba, sí. I va remuntar, que és la diferència, per exemple, aquell dia en el Júpiter aquí no s'acaba de remuntar i al final acabes perdent. Sí. Benicarló jo crec que és un equip molt resolutiu. Sí, més que resolutiu és un equip que li dona prou bé, encara prou bé els partits i li dona prou bon joc a l'equip, però el que li està costant una miqueta és el trencar eixa lata, que moltes vegades la trenca al final del partit. Jo crec que a casa haurà fet quasi tots els gols segurament en la segona part. Vull dir, li està costant, però que, bueno, al fin i al cap no vol dir això, que no estigui fent bons partits, perquè me costa que els està fent. Però, bueno... I això que li costa, doncs per això han fitxat també en este jugador ara que ve de Cona, el sí, que va debutar contra el Vinaròs. És com el que van fer l'any passat en Òscar García, que el van agarrar, que el tenia jo, per tindre a la plantilla un jugador diferent. Claro. Que això a la millor, tu també ho han parlat tu i jo a vegades en el Vinaròs, que a la millor a vegades també faria falta tindre un jugador diferent a lo que tens habitualment, però ves d'estos que està travat. I jo sí, i tu també. Lo que va, pues, mira, si mos sent Rafa Rivera és Juan Garrido, que juga amb mi al Vinaròs B. El millor delanter de la zona. Per a pujar-lo al primer equip, vols dir? Sí. Jo no dic pa titular, perquè depèn però si com ho faigues, diferent, no? però tindre'l al banquillo i si falta mitja hora, que aquest xaval, jo no he vist... Jo el comparo a Òscar García, tu t'ho he dit també, jo el vaig tindre de Salsadella, no pare de fer gols. I vaig fer una foto els 3 junts. És un jugador com ell, pudent, protesta, ne falla quan arriba davant, però les guanya totes per dalt, molt ràpid, un incordio pels defenses, i per tindre algo diferent en un moment que la cosa està travada, jo tenc que ser una. Jo ja t'he dit si coneixes algú, perquè ja sabies... No, però si no volies dir-ho tu. Vaig tirar, mos coneixen massa. Ho tenies clar. Sabia el que no va dir. Encara que me'l prenguessin, i em faria el més feliç del món. Perquè I per a banda d'aquest davanter que tu comentes, penseu que al mercat d'hivern farà falta algun reforç? Caldria... Jo crec que ara és el moment de lo que t'he dit, de pujar els ànims, de veure el que hi ha, d'estudiar-ho bé, les necessitats del entrenador nou poden ser unes, poden ser unes altres. Imagina que vol jugar, és un exemple, en 6 delanters i n'hi ha 4, doncs n'hi ha que fitxar 2, m'entens? Vull dir, no sé, o incorporar-ne 2 com Juan o com si sigui. És un exemple, vull dir, primer és veure el que hi ha, després veure una miqueta com s'adapta als partits en la nova filosofia de l'entrenador, i una vegada se digui tot, doncs, si fes falta alguna cosa, perquè no se pot incorporar el que se considera. Però jo en la seva posició faria això. Ja t'he dit, primer exprimir al màxim el que hi ha per veure el que realment... Però potser un jugador, potser falta un lateral dret, per dir alguna cosa, és un exemple, i resulta que l'entrenador veu que el lateral dret lo té, perquè posen aquell de lateral i ja està. Sí, entonces... canvia un jugador de posició diferent al que feia. Molt bé. És que quan arribes també, jo entenc que quan arribes, jo també penso com ella a la millor, també d'arribar i no de dir als jugadors que no, vosaltres aquí no sou suficients o no sou prou bons per fer això i fa falta. Que va, no de dir, aquí hem de canviar l'ànim tots, que sou jugadors boníssims i que això ho podeu traure. Lo primer, això, que ells ho es comencen a pensar i després ja fas 2 retocs, segons el que veigues. Correcte, Paco. Està ahí, jo penso igual. Pues bueno, anem a continuar els resultats. Vetera 1, Vall d'Alba 2, Paterna 3, Cabanes 1, a pesar del canvi d'entrenador va perdre el Cabanes. Canvi d'entrenador, tenien un interino, no? No tenien entrenador encara. No estava l'entrenador de la manera que sigui. Alcalá 0, Odissea 1, gol de Carlos Martín. Porta moltíssims anys jugant per ahir, ja ho sabem, i bueno, pues, gol de Carlos Martín de penal al 76.
entenem que un partit bastant ajustat. Home, l'Alcalà, la crònica que he llegit diu per ahir d'ells mateixos, han dit que van fer un partidazo, ells, que, o sigui, ells entenen que van estar bé, que el rival era És que difícil. plantar-li cara a l'Odissea ja és per fer un partidazo. ¿Vale? O sigui, Sí, no. no l'he vist 2 vegades i és un equip... Jo he dit sempre aquí que és per mi, si no és el favorit, és un dels grans favorits a quedar primer. Junt Benicarló i Badalba, precisament els 3 primers classificats. Per mi són els favorits, no he vist el Follos, també t'ho tinc que dir. Sí. Però bueno, Nules 0, Júpiter 2, resultat un pelet sorprendent, a pesar de que el Júpiter últimament està guanyant tots els partits. Jo crec que des de va guanyar el Vinaròs no ha guanyat. Però guanyar Nules, que Nules ha guanyat a Vinaròs, ha guanyat a Benicarló, Sí. ha fet resultats bons, jo el considero un pelet sorpresa. Veig un Roda 4, el Roda alçat lo cap en este partit. Sabem, mos costa que té molt millor equip de la posició que ocupa. Precisament és el pròxim rival del Vinaròs Club de Futbol, va al camp del Roda, el diumenge, a les 11 del matí. Mal camp, perquè damunt la pilota, si és un roda, normalment la veus poc. Sí, bueno, ja saps que la iniciativa sempre la porten ells al seu camp i tu pues, te limites a defensar ell per a la sarpana en el que toca. No és el millor moment, la sensació que a la millor te transmitirà de dir, no juguem res, perquè la pilota la tenen els demés. Sí, bueno. Si traus un resultat. No t'impedeix això que pugues guanyar, però Claro. al fin i al cap... Sí. Vale. I Follos 2, Sant Pedro 2, crec que en 2 equipos de la part de dalt, un resultat bastant apretat, disputat. Tenim a l'Odissea primer amb 9 punts, el Benicarló 17 és segon, crec que en una molt bona posició, està a un partit de ser primer. Valldalba 16, també està ahí a la Pomareta, en 3 punts estan els 3, i el Follos, que per mi és el més destacat. També té bon delanter el Valldalba, Sí. el júnior mare de Déu. El júnior bueno, té diversos jugadors, Però el delanter a mi m'agrada molt. Té diversos jugadors, jo crec, de molt de nivell. Follos en 16 també, els 4 primers en 3 punts, després Sant Pedro Nules en 15, junt amb Vétera, Júpiter s'ha punjat dalt, va vindre aquí Vinaròs i era l'últim, te'n recordes? Sí. Està Ja ho al 8 en 13. Quina remuntada, Júpiter. Baixem, la Janeta en esta victòria també es fica a mitja en taula, és el que diem, el guanyar un partit te posa a mitja en taula, estava empatat pràcticament, estava empatat en el Vinaròs, i Torreblanca 12, en una posició un pelet més avall del que venia habitualment portant, i bueno, tenim que baixar hasta la posició número 15 i penúltima, amb el Vinaròs amb 15 classificat amb 9 punts, el Cabanes últim en 5, n'hi ha que dir que el Cabanes és el pròxim equip que visita el Cervol, anava a dir. Bueno, sé que Visita la ciutat esportiva de lo Vinaròs. del Vinaròs també és guanyar un partit i és el mateix que parlàvem de l'Atzeneta, se dispara i ja no se'n va de la posició 14, a lo millor se'n va a la 9. Pues el que estem parlant. Que, Però bueno. Aquí guanyes 2 partits i te fiques... Però la veritat que ara estan descens. Està tot apretat. Ara estan descens en este moment, és la Bueno, pues, si te pareix bé, don Javi, pot vostè passar a lo que vulgui. Si vols, pots passar a segona, a tercera, a quarta, a la que vulgui. Anem a segona, no? Si te pareix bé. Vale, anem a segona. Avui és un dia amb poca feina, pel que veig. L'altre estiu he agafat aquí el bou... Però tu estàs aquí per lo que fa jo Fampa. Segona federació, va. Bueno, ja estem de nou aquí. Avui Cristian tindrà feina, Diego? Avui Cristian tindrà feina. En tant detall. Bueno, estem ara en la segona federació. Santi, tira, va. Sense més preàmbuls. Alqueries B2, Almassora B3, Rossell 2, Viladonda 1, com està acostumbrat el Rossell, a casa ha guanyat tots els punts, si no m'equivoco, si no me falla la memòria. Els de casa Catí, Sí, i... jugant a Catí. Sí, però els de... Me refereixo Sí. com local, ¿vale? Com local ha guanyat tots els punts, fora de casa és cert que crec que no ha guanyat fora de casa, però ha puntuat diverses vegades. I, bueno, pues un Rossell que se va avançar molt pront amb 2 gols, un de Cristian i Capi al minut 11 2-0, li va retallar el Viladonda a distàncies ja pràcticament al final del partit. Un Rossell que visita Traiguera esta setmana, ¿vale? Que hi ha un derbi aquí Ja li han donat bombo, ja. enorme en dos equipos. I de tot. En los dos equipos que estan molt dalt i... Crec que ara a les 8. Crec que és dissabte a les 8 de la tarda. Dissabte a les 8, sí. Un partit d'alto nivell, Paco? Sí, no, jo crec que sí, ja veurem qui guanyarà. La Traiguera a casa està molt bé, però és que el Rossell també està fent una campanya, però molt, molt bona. Jo no l'he vist, aquest any no l'he vist al Rossell, però diuen que juga molt bé a futbol. Per a mi el Rossell, a banda de que és un equip molt simpàtic de la comarca, li tinc un carinyo especial perquè vaig jugar en el Rossell.
I bueno, pues, la veritat, igual pel Rossell que pel Traiguera en aquest cas, perquè els dos són de la comarca, però en tota la temporada pues, volem que trague bons resultats i la veritat que ho està fent, però de sobre. Lo Traiguera, a més, en dos golejadors que estan pràcticament els dos encapçalant la taula, no? Sí, sí. Que són Iker i Quique. Quique és el de sempre i que ha sigut una aposta, crec que ha sortit molt bé. Sí. Ha sigut no vaig a dir sorpresa, perquè se sabia que era un molt bon jugador, però bueno, la veritat que està trencant. Sí. Està trencant molt. Està fent molt bé. L'altra vegada que va estar a segona, que va estar en l'Openyíscola, no li va anar tan bé, però ara i Traiguera la veritat que s'ha destapat i està fent els de gols com feia l'any passat a la tercera. El canvi de categoria, No l'ha notat. per ell no s'ha notat. Per res. Bueno, Onda B4 Villafamés 1, a mi m'ha sorprès molt aquest resultat, la veritat, perquè sempre dic que el Villafamés estarà dalt. Portava una bona ratxa, va començar mal, i ara esta derrota, pues, bueno... Sí. Jo crec que el que deu estar lesionat deu ser Eduard Segarra, perquè Sí, jo no el veig. Està lesionat, està lesionat. O estava lesionat. Però tots jugadors impressionants, que a més nosaltres els vam jugar contra ells fa 2 anys, que vam pujar el mateix any que l'Eture, ells de segons, Sí, sí. i teníem, per exemple, el Manel un que sol jugar de banda, però de delante centro tremendo. Després estava el Carlos Esteve, que ha jugat, l'altre, el Julián Esteve. Bueno, té uns jugadors... Home, jugadors que han jugat a un nivell alt a preferents i coses d'estes. Però boníssims, i en lo de Edgar ja no te digo nada, és que és raríssim que estigui ahí. Jo el veia un dels favoritos per poder tindre opcions inclús de pujar. No sé el que passarà. Eture va guanyar 2-1, esta vegada sí que va poder ser. El partit anterior va tindre molt mala sort contra l'Esportiu Villarreal, esta va poder ser, segur que en numerosíssimes ocasions. Perdia 0-1 i va aconseguir per mig de Diego al 28 i Jassa al 48 aconseguir el 2-1. Jo crec que molt bona victòria per Eture. El col·loca ja travegant una posició més acostumbrada més habitual a la que estem acostumbrats i damunt contra un rival bo, perquè jo el Castellvell lo vaig veure a la pretemporada contra el Benicarló, guanyava 0-2. No era el Castellvell. No, quin era? Nou Sequiol, no era. I era el Castellvell. No, el Nou Sequiol. No, i el Nou Sequiol era el que van jugar contra ells ara, que està el delanter que estava al Benassau. Correcte. El Nou Sequiol. Va jugar a Benicarló 2-2, que guanyava 0-2. Guanyava 0-2, que va fer els gols que jugava antes de delanter al Benassau, que és el que estava ahí, que per cert va estar aquí a la Ciutat Deportiva esta setmana d'entrenador del cadete que se va enfrentar a Mauricio, que van guanyar el cadete C, que van guanyar 2-0. Ell era l'entrenador, ell era l'entrenador d'eixe cadete. Pues tenen un equipazo. L'Eture, esta victòria és una victòria bona. Sí, la veritat que a veure si el veiem ja acaba dalt. Sant Pedro B2, Benlloca 3, Ibarsos 2, Esportiu Villarreal 0, per el qual torna a ser líder els Ibarsos, ja ho era fa unes setmanes, va passar a ser el Traiguera, ha tornat ara a ser els Ibarsos. Oropesa 3, Borriol 0 i Morella 2, Traiguera 0, amb gols precisament de dos jugadors ex de Benicarló. Un Guillem de penal, el que coneixem tots per la seva trajectòria, Vinaròs, Benicarló, crec que en posta, si no recordo mal, i Ferran Segura, que va marcar el 37, que també ha jugat a Benicarló. Al juvenil, sí. Entonces mala derrota pel Traiguera, va perdre 2-0, no va primer, ha perdut la primera posició, però que bueno, que és el que hem dit antes respecte al Benicarló, està ahí. Lo Traiguera, tant la temporada passada com esta, el hàndicap que té, no sé, és que una cosa rara, però fora de casa, és que l'any passat no sé si va arribar a guanyar un partit al final quan estava apurat, te'n recordes? No sé quin va ser, però fora de casa estaven al final i no havia guanyat cap partit, i aquest any ne va guanyar un, crec que ara no me'n recordo aquí, sí que el va guanyar. Va guanyar el camp del Villafamés. Sí, muy bien, que va ser un resultat també d'estos importants. Però després se li atraganten. L'altra setmana va aconseguir 2-2, però al camp del Morella, que també ells pensaven que podien guanyar... 2-2 en l'Almassora, crec. No sé si va ser el dia que van expulsar també algun, que també va ser així complicat, però perquè si fora tragués algo normal, no sé, ne va guanyant algun i tal, en el que fa a casa estaria destacadíssim. Perquè a casa, vamos... Bueno, pues jo crec que en similitud una miqueta entre Traiguera i Rossell, en aquest sentit, a casa són forts. Paregut, sí. I... Llavors guanyarà el Traiguera, no? No. Si a casa són forts no, però fora... No parlo del partit este en concret. No, però dic, però és que un derbi pot passar de tot. Claro. Vale. Los dos similitud, los dos a casa guanyant fora els costa una miqueta més, i els dos jo crec que en una parella de golejadors molt clara,
igual un que l'altre, amb Tajada al Rossell, amb Capi, i els dos que has dit tu, Quique i Iker per part del Traiguera. Sí. La classificació queda amb Ibarsos de nou líder, com hem dit altra vegada, Rossell 17, ve en segona posició, a 2, Traiguera amb 16, hi ha un punt de diferència és el que tenen entre els dos. Si guanya el Traiguera a casa, passarien 2 punts al Rossell. Passarien 2 punts al Rossell, Passaríem 19. Sí. correcte. No sabem si passaria els Ibarsos perquè no sabem el que farà. O bueno, tu saps, Xavi? No. Vale, jo tampoc. No tinc aquesta capacitat. Només faltaria, damunt de contar-ho tot, Tu solament tens la capacitat del Peñíscola. ja, que va guanyar. Només te dic una cosa, només em faltaria explicar-ho i damunt saber el que passarà. Això ja seria... A més, ara el que passarà ja ho sabràs. Jo crec que esta, Que ho sabràs. jo crec que esta tindria que ser, en este cas, d'or. Tindria que ser. Vamos. Arribarà. En el cas d'anticipar. No sé qui pagarà això, però d'or serà. D'or serà. Igual ho paga Paco, eh? Acabem en esta classificació. Ture 7 amb 16 punts. Fija't tu, empatat amb el Traiguera. Està el 7 empatat amb el Traiguera a 3 del primer, l'Eture. Tot molt apretat, eh? I, bueno, pues en el que Jo respecta... era a l'Eture, que a més com estic implicat, jo, l'entrenador que tenia, a més, August, jo a vegades m'han parlat, per mi August treu molt de rendiment, molt. Jo August, vas començar molt bé i jo crec que faran molt bona campanya. gran amic meu. També des d'aquí un besito i una Que abraçada. l'has entrenat, també, no? Vaig entrenar moltíssims anys, vaig anar amb mi a la cava quan vaig anar d'entrenador, ha estat d'entrenador a l'escola, vull dir, en August, bueno, l'amistat ve molt més allà i des de fa... de fet, va arribar a jugar amb mi, fíjate, A jugar junts. a jugar amb mi. Jugar, Sí. mare. Era ell juvenil, va vindre convocat en el primer equip i l'últim partit meu en el Vinaròs Club de Futbol, al Cervol, ell va participar en aquest partit també. Sí, va arribar a jugar al Cervell. Sí, va jugar al Cervol. Ja tenim molt poquet, però va arribar a jugar. Pues I bueno, en el que farà bona respecta... campanya. En el que respecta a segona ja ho tenim. Sí, jo ho tenim. Ara estava mirant que els dos primers, la importància de la defensa, 11 gols solament en contra. Bueno, el que no hem comentat molt és per la part de baix, no? Sí. Sí, però bueno, saps què passa? Que el Morell ara ha sortit en esta victòria que ha fastidiat Sí. les expectatives de Traiguera, no? però està fora del descens. En una campanya que han retornat una mica a jugadors de casa i entrenador de casa també, que l'any passat tenien, i justament l'entrenador que tenien ells, que és el que està al Borriol, com Roberto Peiro. Roberto Peiró, i fixa't, claro, ni tenien camp ni res, va l'últim. Roberto Peiro Blasco. Sí, i Chillida també està allí. Roberto Peiro Blasco també l'ha entrenat. També l'has entrenat, no? Vamos. Entonces, y además en dos ocasions, en dos èpoques diferents al Vinaròs Club de Futbol. No havíem nombrat res de baix, sí que és veritat que el Morella no l'hem dit, però perquè el resto d'equipos pues, són una miqueta més mosquedilla, més aquí i tal. Sí, No? està aquí, ja. I curiosament l'Eture també estic mirant les estadístiques, 22 gols a favor, és un equip que ataca molt. Sí, té molt de gol, és un molt equip de que gol, juga molt d'esparpajo, molt alegre. Té molt la pilota. Sí. Això, no, el futbol és bonic. Si no m'equivoco, podria ser, mira, després de l'Onda i de l'Oropesa, és l'equip amb més gols a favor. Sí que és cert que té 18 en contra, però 22 a favor. Pues això per dir com és l'equip. Jugar molt alegre, disfrutant molt, fent partits molt atractius. T'ha agradat aquesta pinzadeta que ha donat de qualitat, no? Segur que una pinzella... Veritat o no? Jo entro poc, però quan entro és... Certero. Què opines, Paco? Un bisturí, entres en bisturí. Eres cirujano. Cirujano plástico. Bueno, si vols tu, sempre que vulguis canviem de categoria. Sí, pues va, tire. Tercera federació, va. Bueno, anem a la bona ara. Vale, doncs ja estem aquí de nou, encetant ja la part final de temps afegit.
I, bueno, ara comentàvem ara off the record, no? Que ara és aquí Paco on se fica els guants per a començar. Esta categoria se diu quasi Paco Gargallo. Home, claro, està la meua. És la d'ell. Bueno, Paco, how are you? I'm fine. Diria algo en inglès, no? Tu no estic res en inglès. Jo escolto, jo encara estic processant. Ja Ja en sé, ara no patigues. Well. Well. Diego, A veure, goalpost, què és goalpost? Gol post? Ah. Home, gol és gol. Ah, no. No és gol post? No. O sigui, el tens que El palo. El El palo. Ah, vale. Però és que no sé si ho pronuncio... Lui de presca, los conceptes, vaja. i preguntar-li fora de joc. Fora de joc? Out. Offside. Out. El inglés de Paco mos està trastornant. És boníssim. El Jo- tingo. Jo crec que és una nova... En una nova maceta. Una nova manera. És una evolució de l'inglès actual. És una nova, Inglès de l'EP. és una nova manera de L'inglès de l'EP. Inglés teu, llavors, listo. Bueno, Vilanova 1, Etura 1. En tercera estem parlant, ja, Sí. vale? 2 empats seguits de l'Etura. 2 empats seguits, l'altre va ser 2-2, potser? Sí, perquè l'altre va empatar Hayden al descompte. Hayden, el jugador que està jugant al Vinaros, va empatar ell, el 2-2, la setmana passada. Crec que va ser a casa, no recordo molt ben qui... No ho recordo, la veritat. Albocàsser, no ho recordo molt bé. Sí, l'Albocàsser. Jo crec que va ser l'Albocàsser. 1-1, gol... Pues... se va avançar. L'Albocàsser va ser la segona. Mira, hem dit una mica... No, vas anar No dic res, jo. Encertat sense xuleta. Vale. L'únic que fique que el que va marcar va ser Scott. És que Hayden mos dir que no està a l'Etura. És que és Scott Hayden. Apreta el jugador. Has dit- Apreta el jugador, a veure si és. Jo no sabia que fos este. Pues sí que ho és, sí. És Scott Hayden o no? Sí, senyor. Sí, jo creia que estava a l'Etura, la veritat. Perquè és un central... No, però és que, bastant bo, és que eixe fin de setmana va jugar en el Vinaròs i en l'Etura B. Entonces, jornada 1 de tercera, Vilanova 1, Etura 1, com han dit. Va marcar, en este cas no va marcar Hayden, va marcar Santiago al 51 empatant el gol primer del Vilanova al 38. Va ser en divendres, este partit. Sí, a un camp molt difícil de jugar també. Sí, què estaves fent tu mentre ells estaven jugant? Ell el divendres, entrenant, exemple. Què t'apareix? Entrenant? Bueno. Què te creies, que estava de festa o què? La festa va ser el dissabte. Ah, que vas tindre festa el dissabte? Home, algo. pues, No te conto. No tot té que ser fet. Anem al futbol. Vale, va. Paco, no entres, que això pinta ja... Al camp en limitacions. Però no m'ho contes després quan sortim. No, entren al camp en limitacions. Sí, però no m'ho contes, la festa, no me la contes després quan sortim, perquè la setmana que ve la comentaré jo aquí. No te la comentaré. O no, la comentarem tu i Sí, jo. ya te digo de Luis Cobos y ya te has quedado ahí como un campeón. O sea que... Vale, Ja. Paco, how are you? I'm fine. Bueno, va. D'això... A veure, és la categoria d'ell, hem de fer festeta. És que, Claro, és així. Claro, però estem fent festa major aquí, Vamos, ya, festa major. A veure si coneixes a l'equipo, ahí t'apretaré. A veure si coneixes a l'equipo i al golejador, de l'equipo pròxim en el resultat pròxim. A veure si sé qui és. Complicadíssim, Jo t'hi he xulat. Albocàsser 0, Salsadella 1. No sé qui devia marcar. Tu què creus? Va marcar Hayden, crec. Hayden? O Grinyó, Marc Grinyó. Vale, Marc Grinyó? va. Bueno. Comentamos... Bueno, Òscar. Va marcar Òscar. Tot per tu. Home, no, jo comento no, dic que... Sí, Òscar. Òscar, saps el que passa? Que l'any passat no va marcar gols perquè volia que m'enviessin a mi. Entonces, cada vegada que la tenia la fallava. Adrede. A més, ja m'ho acaba reconeixent i tot. Sí. Ne va fallar el que estava escrit. I aquest any pues, ja torna a ser ell, ja porta 5 gols. El dia del Penyíscola va fer 2 gols i va provocar... No, perdó, el dia del Penyíscola no. El dia del Penyíscola va fer lo 3-2. El dia del Xer, que van guanyar los Salsadella 3-2, que vaig anar a veure'ls, 2 gols i un penalti. A Penyíscola No, quin dia va ser el dia? Penyíscola va marcar. No, pues a veure si m'estic equivocant. Penyíscola en va fer 2. No, Penyíscola va fer, però el penalti lo va tirar a Penyíscola Tabà, no me'n recordo. Crec que no. Dudo, ara ja estic... Lo va tirar Ferran Ferran Sí, no, però lo va provocar ell, però jo és que ara estic dudant, perquè també vaig veure el Xer, que també, no, el Xer va ser 3-1, que el van fer al final,
Pues bueno, està fent gols de tots els colors. No? Ahir va ser Hugo el que va fer un gol de falta, ara m'estic venint al cap. Entonces te dic una cosa també, Paco. Què? Ara mateix acabes de donar la clave de l'explicació, ¿vale? Claríssima, perquè vas notar que este jugador Sí, sí. no feia gols per enviar-te tu, Claro, adrede. ¿vale? I ara m'ha comprès lo traspàs al Benicarlo. Ara ho he entès tot perfectament. Home, claro, vaig dir que si Valtres que se'n vaiga, li ficaré algun dels xiquets, a veure si marca algun gol. Però entonces... Home, i a més, per si ho sent, el dia del Villafranca n'hi va fallar 5 a soles davant del porter. 5. 5 uns contra uns i es va fallar los 5. Joder. Los 5. Això el gran Òscar, que fa tas de gol. Quan se'n va anar a Benicarlo, que li vas dir go? Li vaig dir gol, però gol no li va anar molt, que també ne va fer un, però gol sí que li vaig dir. No va estar molts partits, go. Sí, però el Salsaella està guanyant gràcies a mi, perquè gràcies a que me'n vaig anar. Ho entens? Paco, això no se sap. Això no, però està fent una campanya molt bona. Jo els he anat a veure molts de partits i estos raders no s'ho ha sortit. Està fent la gracieta. Està fent una campanya en la que una juga més de quan estaves tu està fent els guanyar els partits, perquè tu no vas empatar moltíssim. Sí, va 13, li vaig empatar 13. Jo crec que quasi el rècord de la categoria. Però la veritat que ho estan fent molt bé. I damunt Grinyó, per exemple, que ja no sé quants d'ells té, que està fent una campanya, però la sèptima joventut, que a més ara el tenim a l'escola també, no? Correcte. A veure si transmiteix aquesta sabidoria als porters. Que tu també el vas entrenar, Grinyó? També. Mare de Déu. Imagina't, que no us vaig d'aquella època els que queden quasi us vaig entendre tots. Entonces, anem al Benassal 6, Villafranca 0, el Benassal va com un tiro, està primer, i el Villafranca, que no és mal equip, sempre, estos últims anys... Però doneu en compte la de coses que s'estan donant, perquè van, el Villafranca mateix, que està dalt, que està guanyant de partits apalissant a gent, i després l'apalissen en ells. Van al Benassal de Catí i el Catí va guanyar, o sigui, és que s'estan donant uns resultats molt raros. És tremendo, La Salte porta 37 gols a favor i 9 en contra. Sí, però s'ha pegat bones batacades, també. Sí, a més d'un partit ha perdut també. Parlo de Benassal, Sí, no, el Benassal ha perdut un partit. Mira les enquestes, 8 guanyats i un sol partit perdut. 24 punts. Sí, perquè té 24 punts. Són 9 jornades. Ho va perdre a Catí i... Catí va perdre 0 o 2-0? No sé, però que... Està guanyant amb molta solvència, pel que veig aquí. I ha canviat mitja plantilla, que se'n van... Els jugadors els va fitxar uns quants el Villafamés. Crec que l'entrenador del Benassal, si no recordo mal, és Juan Rivera Manzaneda. Correcte. Juan Rivera Manzaneda, que és coordinador, jo parlo amb ell, és coordinador d'un nou club que s'ha fet a Castelló, que se diu Racing Castelló. Correcte. Ell l'any passat estava al Nou Sequiol. Sí, va ser jugar al Catí, no sé si ho recordes, seria una esquerra molt bona, xutava molt bé. De fet, per lo que jo sé, la seva dona és de Catí. Sí, va jugar al Catí. Ell està casat a Catí. César, que va jugar al Catí, el recordo jo jugar contra ell. A jugar contra ell jo entrenador, me refereixo. Sí. I parlo amb ell de vez en quan parlo. Tenim el Benlloc B3 Cintorra 0. El Cintorra a casa està donant, la veritat que últimament està fent bons partits i guanyant algun. Va guanyar el Villafranca també en un derbi. Fora de casa li està costant més. Sí. Però bueno, pues un equip ahí clàssic d'esta categoria que bueno... Un camp complicat d'anar a jugar i... El pla de guanyar. No? Sí. El pla de mitjú. Que per cert, diuen que el volen fer de césped artificial ara, saps? Que no, ho estan parlant, és un camp xicotet, però lo volen fer perquè saps que el base dels ports juguen, la gran majoria de partits els juguen ahí. Bueno, el reparteix entre ell, Villafranca, Morella, els 3 puestos, saps? Però... Més que res, jo crec que ahí el que més. I la idea és que lo van a fer de césped artificial, Seria un camp xicotet, però per ells molt pràctic. Bueno, però seria la problemàtica. No, jo crec que seria un adelanto. Perquè el fred que se mor los césped... I suposo que també canviarien els vestuaris, que els ho fa molta falta, perquè tenen els vestuaris de containers. Però fan futbol, que és el que toque. Xer 2, Catí 2, cuidado. Marca Andrei, el 0-1. Al 44, jugador que ha jugat gran part de la seva vida a Vinaròs, en el futbol base. Després va anar a Benicarló, ja ho sabem, està Catí. Empata Juan Jomiz, que està fent un munt de gols, lo nombrem sempre aquí perquè sempre fa un munt de gols. Al 45, no? De Vinaròs. Marca Dani Guridi, de Vinaròs, el 2-1. I marca Nacho Segarra, el 88, de Vinaròs, el 2-2. Vull dir que molta presència de Vinaròs, cosa que mos alegra moltíssim, el que ja viguen jugadors de Vinaròs i que damunt, si fan gols vol dir que per lo menos estem triomfant. Els porters que van recibir els gols també eren de Vinaròs. Els porters que van recibir els gols eren d'un altre puesto. Ho sé, però no ho vaig a dir. Eren de Vinaròs? No.
No ho sé. Qui eren els porteros? Qui va jugar? Asier va jugar? Va jugar Asier i l'altre era Diego. Diego, Sí, que va estar amb mi. Diego Brasil. També vaig També el vas entrenar. Sí. No, però vull dir que el porter que era, en este cas era Asier, també és de Vinaròs. Sí. Que Asier és molt amic dels que tinc jo al Vinaròs B, a vegades també a veure vols i tot. Asier, a més, Asier és nebot meu. Família teua, sí, ho sé. Però com estava jugant Pol, crec, No, jo crec que els va canviant, que els va ficant una setmana cada un. però no fa molt va jugar Pol ahir, la setmana Pol va jugar contra el Salsadella i ara ha jugat a Asier. Jo crec que es deuen anar ficant un i un. Entonces yo, claro, no te digo los porteros perquè no sé realment si va jugar Asier o Jo sí que ho sabia, que havia jugat. Diego sí, perquè el vaig estar veient aquí El contra... Diego en viu, Diego. Diego el vaig veure contra tu. Sí, aquí el partit que van fer a la pretemporada. Diego viu a Sant Jordi. A Sant Jordi? Crec que sí, vivia a Sant Jordi, si no Ja. recordo mal. Bueno, Peñíscola 1, Pobla 0, Estava esperant el gol de Pablo Di Pierro, És que al al final, 63. al final me faré del Peñíscola, tio. Se te nota ja cara així una miqueta de Peñíscola. Sí. En debut de Jordi Rouras, que va tornar. Algun de Jordi Ja vaig Ramos, jugar. no? Sí. Sí, Vale. ja vaig jugar en la Penyíscola. Pues bueno, bona victòria, penso, del Peñíscola, que li està costant, però que, bueno, que va traient ahí algun partidet i fa... Ja dels darrers partits ja n'ha guanyat dos, que dic. Correcte. Passa que el Penyíscola jo penso també que té una mica de problema paregut al meu, no? De que té jugadors bastant joves també. I això, pues, Sí. trobar-li a raïs de que van baixar, han introduït els xavals joves, molts que venen de la cantera i tot, i pues, això costarà una mica de temps, però un any ha que tindre pressa. I bueno, Ara. mos queda pues, el partit de la jornada, penso jo, Sant Mateu Càlit, los dos equipos dalt, el Sant Mateu una miqueta més baix, però en dos partits menys. Que un no té guanyat, perquè És el que 1-0 descobreix. se va suspendre, però Ho ves? jo crec que el donaran aquest resultat per vàlid, crec. Bueno, al fin i al cap, 6 punts possibles que pot sumar, que no poden sumar els altres, i està bastant bé. Va guanyar en entrenador nou, en Marcos Cano. Sí, encara no se va sentar, no? Encara estava dient que estava sentat a la vora, però ja es va entrenar. Que l'entrenador serà ell. Sí. Vale? I bueno, amb gols d'Adrián al setge, Diego el 88 va sentenciat, i la classificació, pues, bueno, que queda molt bé. El Sant Mateu l'únic que ja veurem el que puga passar també en els jugadors que havia portat l'entrenador este. Ja veurem si mantindrà el bloc o no. Nosaltres de moment ja n'hem repescat a un, per si cas. Sí, Gerard Sanz, Gerard Sanz, que ja va debutar que en l'Ovenaros B. també dels nostres de tota la vida. Sí, aquí, sí, no? també. Eh, Del grupo que portem. Pare salva la directiva de l'escola, vull dir, persona Central, boníssim. Totalment. Classificació, Benassal, com hem dit, 24. En el teu anàlisi ahí, que has fet en gols a favor i tal. Això deu ser de l'aigua, això de que van primers. Deu ser l'aigua de Benassal. Sí, és possible, és I possible. el Catí també va ahir, aigua de Catí. Hem de treure una marca. Si volem pujar, hem de treure una marca d'aigua. La inventarem tu i jo. Claro, no feia falta. Aigua del grifo nos marca. Benassal 24, Càlig cau a la segona posició amb 22, Catí 20, Salsadella 18. Que el Càlig, jo t'he dit que està fent molt bona campanya. Jo Sí. crec que la plantilla, una plantilla tampoc no és que hagi fet, se'ls van a Iker l'any passat i ha tornat a jugar també el delanter este veterano que tenen. Pensa, Paco, de que el Benassal, sent primer, ha encaixat 9 gols, però el Càlit solament 5. Sí. O sigui que No, una part... El joc del Càlig, que jo l'he vist, de fet, mira, esta setmana juguen Càlig-Benassal, que la idea m'ho és anar a veure, que jugaran el diumenge i no hi ha d'altre partit per aquí, per la zona, i crec que aniré a veure este. I t'he dit que jo no esperava que fes tan bona campanya. I està traient molt de rendiment. Serà un partidazo Càlig Benassal. No, jo penso que sí, que perquè un equip... El Càlig sí que juga A partir de la jornada. al Nacero, En aquesta categoria segur, perquè és segon contra primer. Un equip que a lo millor ataca molt, no? Com és el Benassal, que és un torrente de joc ofensiu, i el Càlig a lo millor que és un equip més tancadet, no? De pocs gols. bueno, de buscar una oportunitat. El dia del Salsadella guanyen el red de minut 0-1. Sí, Ja per està. això és... Treuen a Néstor, va pegar un xut de fora l'àrea. Però és que, Segon, està però és que- còmode, així, no? però és que avui en dia el futbol jugar bé és guanyar. O sigui, tal qual. Antigament era una miqueta més, se valorava més el joc tal, però la gent que va al camp vol guanyar, ja està. Sí, sí. Vale? Entonces, excepte en un equip que valorem molt més el que és el seu joc, perquè la seva direcció i tal, per damunt de les victòries. Claro, Vale? Que és un equip que és l'amateur. Claro. O Sí. sigui, Està feliç. Catí 20, ja ho hem dit, a 4, Salsadilla 18, bastant cabadal. Molt bé. Els teus ets. No, que sí, estan a tope. Sant Mateu 16 en 2 partits menys, pot sumar 6, se podria ficar en 22. De guanyar 3 tot. pràcticament los té, estaria ahí. Pues en les altres 3 estaria dalt de tot. Sí. Del tot no, però segon, empatat en Càlig.
Albocàsser 16, Vilanova 15 en un partit. L'Albocàsser que està fent una campanya, vas començar molt fort i damunt. 16 punts. En un bloc també bastant de casa, un entrenador que ha repetit. L'any passat ja van fer bona campanya i aquest any també. Esta setmana han perdut en la Salsadella, però ho estan fent bastant bé també. Vilanova 15, un partit menys que és contra el Sant Mateu. És un dels dos, l'altre és l'Ovin Romals que té aplaçats contra el Sant Mateu. Villafranca 13, ha caigut una miqueta cap avall, està bastant més cap a dalt. Xert 13, les Coves 10 en el partit menys. El Xert també tots pensàvem que podria estar dalt també i no acaba de No acaba de despegar. El dia del Salsadella van jugar molt bé a futbol, la veritat que jugaven molt bé, però el Salsadella va ser molt més efectiu, no van tindre la capacitat de fer-lo. També és veritat que no tenien a Juanjo aquest dia, però bueno. Que és el que està fent pràcticament Però que aquest dia va debutar Javier, que del Traiguera que ha anat al Xart, el debut de Quique. Xavier Ferrer. Nos queden 2 minuts, Santi. Perfecte. Benlloc B7, Penyíscola 6, ja ho hem nombrat, 2 victòries. Eture B6 i, bueno, Pobla 6, Odissea 4 i 5 Torres 4. Això és el que és la tercera i, si vols tu, canviem de tercio. Sí, no? Ara ja anem a l'última part, no? Coneixem una miqueta tot el tema de l'acadèmia i d'això, no? Almenys un parell de minuts per a la publicitat i continuem. Bueno, ja estem aquí en l'últim espai de temps afegit i Santi, que pareix bé, doncs comentem tots els resultats de la cantera. Sí, el resum de la cantera és que el juvenil va guanyar 1-2, gran victòria al camp del Vall d'Alba, dificilíssim. Com està en la classificació el juvenil? Està segon, està segon, a 2 punts del primer i va jugar el primer aquesta setmana. Ostres, que és l'Esportiu Villarreal. Fantidàs, Sí. Juguem el dissabte per la tarda i és un gran partit. De guanyar mos ficaríem primers. Estem ahí en 1-2, 2 gols d'Amic. Quina hora se juga? A les 4. 4 de la tarda, Sí, 2 gols d'Amin. Jo volia dir de Matxe, dic, me dirò qui va marcar, que em va fer 2. Amin Matxe. Sí. Jo li dic Amin, no sé. Sí. Tu li dius Matxe, però bueno, entre els dos diem nom i apellid. Claro. Entre els dos ne fem un.
No, perquè justament jo la setmana esta passada parlava amb ell i li dia, tu te van portar aquí per fer gols. I esta setmana no m'ha dit, has vist que n'he fet gols? Dic, pues sí que és veritat. Pues sí. Un va ser de penal, n'hi ha que dir-ho. Sí, L'altre- i l'altre un golasso. Estava parlant tu i jo per telèfon ahir comentant el resultat, que media 0-0 i el vaig dir 0-1. O sigui, no, jo te dia 0-1 i tu m'has dit que 0-2 en aquell moment, i després van fer l'1-2. Sí, jo recordo que hi havia una discrepància. Sí, però el segon gol jo l'he vist i és un golasso, del bord de l'àrea, en el tipus dos que fa la minya mal de l'altra banda, però ell des de la dreta ne va driblar dos i la va tirar a l'altre pal. O sigui, Un golasso. Se va fer un gran partit, excepte els últims 20 minuts que el Vairava, com és lògic, va apretar. Va fer un penalti que se va enfadar molt Quico. Un penalti Victòria dels jugadors d'Eric també 1-3 al camp del Benicense. El juvenil femení, el qual també té toc per a tu, li va costar molt contra el segon tio, a pesar de que va tindre moltes ocasions, va guanyar 1-0. Va costar, per lo que és habitual. Una derrota molt dolorosa, que va ser la del KDTA contra el Benicarló, per 0-5. Vale? Ens va doldre bastant perquè estàvem dalt i va ser, la veritat, bastant dolorosa. KETB va perdre Valldarba també 6-2. KETC va guanyar 2-0, primera victòria contra el Nou Sequiol, el partit que tu dius. Sí, que dia que estava l'entre Mauricio, el que juga el primer equip. T'alegres per Mauricio. No, m'alegro per Mauricio, és clar que m'alegro, perquè damunt va ser, el rato que vaig veure jo van estar molt solvents, el KDCC. Va ser el Nou Sequiol el que va guanyar el KDTD també 3-1. L'Infantil va guanyar 3-4, patint esta vegada, tot i que porta tots els partits guanyats, va primer. I Drac 8, Infantil C0, partit que també te toca pillar-ho. Ja, sí, és clar, el meu fill, que és l'entrenador, i Juan Garrido. Pol i Juan, que estan fent una faena fantàstica, però fantàstica, tots ho sabem. No, Sí. ja diem, no mos importen els resultats, com tampoc mos importen al fin i al cap pues, tots els resultats de futbol 8 que comentem. Jo ho he vist ahir en los xiquets que estan en ells i no se volen canviar d'equip. Ells estan super a gust. No guanyaran, però estan super a gust. Té l'ADN de son pare. Home, claro. Però i escolta, una cosa que veig ahir, que l'infantil B no va jugar. No, descansava. Ah, vale. És que jo vaig estar mirant lo de l'infantil B, que és el que porta Sí, Pablo, no? descansava. I- Són infants i li va tocar. Perquè també porten estan fent una campanya molt bona. Han guanyat tots els partits i un empat al camp del Drac, que és el favorito. Estan portant una campanya boníssima, sí, però com no va jugar, doncs per això no l'hem nombrat. En futbol 8, jo sempre dic el mateix, Paco, a veure la teva opinió. Que juguen, que se divertisquen, que aprenguen, que socialitzen, que tot aquest tipus de coses, però els resultats per mi no són excessivament Que importants. no els nombro, sí, però competir ja us ho agrada, competir en ells. I està clar, competir agrada. Però vull dir, no me baso mai en els resultats d'això. Sí que és veritat que a la columna que fem els posem, Sí. però així molt per damunt, ja ho saps. Però que, bueno, pues una miqueta de tot ja va. I per tancar, pues bueno... I l'Edi, no? L'Edi també, no? Va anar a Castelllegó. L'Edi sí, l'Edi... Té com un campionat, no? Me va comentar mai, no?, que s'ho van passar bé. L'Edi s'ho van passar molt bé, tampoc la veritat m'agrada comentar massa els resultats dels Edis perquè... No, però bueno, també és bonic que... Sí, que... però hi ha coses, per mi hi ha partits en els quals hi ha coses molt per damunt, com és el cas dels Edi, que acabes de dir tu, s'ho van passar superbé, però sense bé, van disfrutar a Castelló, al Chencho, Sí. i bueno, pues, una segona vegada que fan un desplaçament a una trobada que es fa d'Edis. Tenim que portar algun representant de Sí, el portarem. de l'Edi. Sí, sí. I algun jugador, jo no sé qui vist ahir entrenat. Podem portar. Podem portar mai, podem portar. Per què no? Per què no? Ja és l'entrenadora mai oficialment, o és de l'estaf tècnic? Sí, no? Sí, mai és entrenadora pionera i La roba la té. i de les entrenadores que va ficar la primera pedra, també. Sí, entonces que Bueno, va agafar el seu cotxe, va portar gent, vull dir... I a més, si vingués mai també xalaríem, ja veuries, mai... Això seria un espectacle. Sí. Pues, hi ha alguns jugadors molt bons, ahir a les... Sí, Julián. Els he vist entrenant i Tots. los hauries de veure, que... Un partit. Mare de Déu, van, però que... Déu meu. N'hi ha que ho fan molt bé i la veritat, l'entusiasme, el que viuen i tot, sí, impressionant. Un dia també podem gravar un partit, que ja el gravarem. Sí, crec que tenim... Bueno, ara tenim el femení, no? Si no m'equivoco, la setmana... Sí, la setmana... Sí, estava fora la que ve. La setmana que ve, sí. Contra el... No, Ara no recordo quin era el rival. Crec que era el Castelló, crec que és. Crec que és el Castelló. Tenim el Ricardo del Virós i... Crec que és el Castelló. I bueno, pues tot una miqueta això, fem una miqueta de despedida, com tu... Ai, i el resultat de la materna el diem? No me l'havia deixat, esperava que em digués ell Home. algo, ¿vale? Esperava que me digués ell algo. M'ha tocat vindre sense guanyar, però diem-lo. No, si vau perdre el partit, tens que entendre que el que no et vaig a treure és una cosa roïna, tu, no? Però si el vas treure... La setmana anterior tampoc el vas dir, la setmana anterior que van jugar a tenis. Vaig amb la boca apretada de com són. Amigo. Jo quan perdes tu intento... Però
Hem de dir-ho, però només va fer 2 gols Juan, no? Sí, però quan perdes tu, intento És una mica resquemor. No, I segons els meus mica jugadors resquemor. va arribar a fer el hat-trick i tot eixe dia. Això, de cara a tu... Quin crac, quin crac. Ja ho sé. De cara a tu, això està superben estructurat. Se parla de primera, grup 1, de segona, grup 1, de tercera i grup 1, i el resultat teu, si interessa, se diu, i si no, no, perquè estàs al grup 2, Claro. no hi ha ningú més. No hi ha ningú més. Entonces, queda aigua. Ja no me queda aigua. entonces, tens raó o no? Hauríem de guanyar algun mes, així no el diries. El que diga el presentador. Final m'ha fet un acròtic. Cada setmana que guanyem, el primer resultat que diràs és lo nostre. Home, però en lletres d'hora és. En lletres d'hora és. Ja t'ho dic. I a més, Esta setmana guanyarem. no, a més ho diré en espanyol i en anglès, de les dues maneres, perquè Sí? siguin... Hem de veure-ho. Faràs l'anàlisi en anglès. Sí. Hem de veure-ho, això. Anàlisi inglès molt No, pues sí. Pues bueno, això ha sigut tot, quasi... Ja és el mitjà. Fes una... Però no l'has dit, el resultat. Digue-ho tu. No dir-ho tu, que tu eres el presentador. Pues va ser 3-2, Vale. Drac 3, Pacos Boys 2. I a Cosboys. Entonces, Però va. Vale, va. què fem? Pa què preguntes, Paco? Per què preguntes? Com ens despedim? Un programa molt... Jo sé que avui he sigut un espectador de luxe, tio. Home, no. tu... Ja ho sé. Però avui estava molt xerrador, eh? Estàveu los dos molt xerradors. Se nota que teniu aquella És que aquí. m'anima molt. Claro, perquè no he pogut marxar a fer un cafè, però m'hagués anat molt bé. Però he vist que xerrava molt. Però perquè tu has volgut també, Javi, que saps que tu aquí eres el jefe, No, el amo, jo aquí- el tot. Tu eres tot aquí. Tu eres aquí el... Aquí soc la O. Tu eres, no, Són els altres. tu eres aquí el ser supremo de tot. Vale? És el tema. Després tu el programa crec que... Bueno, primer, Paco, és que no te despedís. O sigui, ja directament és adeu. Tu tens compte. Claro. A vegades la Confiança, una mica de confiança. Claro, Una mica, és així. O sigui, no despedixes tu a l'invitat. No, el mobilitat que has portat tu. Jo li volia preguntar si se ho ha passat bé. Crec que Home, és important bé. dir-ho. Val, sobretot l'entrada ha sigut molt bona, després han baixat una miqueta el ritme, però ha estat bé. És que no puede continuar, Paco. També el nivell era molt alt. S'ha posat seriós quan ha parlat del Vinaròs, això segur. Home, perquè me deu la situació. Claro. I ahir sense voler, pues, al parlar d'això i li toque de prop, pues, Jo m'he quedat amb l'anàlisi del Però Vinaròs. així no. Molt interessant. Jo crec que cadascú també ha donat una Sí. miqueta el seu punt de vista. Tot vàlid. I també l'anàlisi de la tercera. M'ha agradat molt com heu analitzat una miqueta partit a partit, desgranat. Vull dir, ets un bon analista. bueno, Pues, però ho coneixem. el que han fet, Javi, és pues, apropar una miqueta tots els resultats de l'amor. És el realment important. Així que... Crec que han parlat de tot en el temps que tocava, no? Correcte. Exacte? Exacte. Pues salten 40 segons. Pues en 40 segons pues no res, agraeix. Pues no res, despedís en Inglés, va. Agrair a Paco que ha estat aquí. Es thanks en anglès. Thank you, Paco. Això és agraïment. I ara despedís en anglès. Paco, despedís en anglès. No, jo no, jo és que jo sóc l'invitat. Paco en anglès, que és franc o què és? Ai, Paco, Paco. Bueno, va, que tornem a pujar. Tanquem, vale? Si te pareix bé. Vale, va. Paco Luis Cobos. Vale, va. Bueno, Paco, Hasta el novembre de l'any que ve. Gràcies, Javatro. a veure si la setmana vinent ja podem contar una victòria de tots Sí, els equips de Vinaròs. tots els de Vinaròs. A veure si és veritat. A veure si és veritat. Podem. I res, a l'audiència, gràcies per estar aquí. Ja sabeu de que aquest programa s'emetís pel canal de YouTube de Vinacae, així com per Televisió Castelló Infonor i en format podcast per Ser Maestrat. Gràcies i fins la setmana que ve.